Jo programe, puc fer 1000 operacions per segon. Jo investigue. Algú ha vist les meues ulleres? Jo carregue. Soc pura energia. Mezclar ratlles i quadres, no! Soc un virus. Sí, els dos som un virus. Ué, quantes coses fa Data? Ara està ací, ara està allí, ara torna ací. Estic aprofitant la tauleta al màxim. Així, al panell de comunicacions, estic jugant una partida de parxís en línia del Campionat Mundial d'Intertauletes. I m'ho estic passant superbé. 5! És un tutorial de dansa amb 2 alicates. Que emocionant! Mescles de colors per a fons d'escriptoris canviants. Efectivament, ara estava provant el groc ou i el verd formatge florit. Quina elegància! I amb aquesta fórmula demostre que els pèls del nas poden servir de punter si ens els deixem prou llargs. Esquerra, dreta, centre, dalt, baix, punxa. Ah, que poca elegància. Data, nosaltres havíem pensat de fer una excursió al camp, Per a mirar vaques. I per a jugar a 1, 2, 3, paredeta. O per a mirar vaques. per a disfrutar de la... Les vaques. De la natura, per a disfrutar de la natura. Jo m'estive més quedar-me així. El que estic fent és molt més divertit. Visca la tauleta i visca la tecnologia! La taula de programació s'ha apagat! S'ha apagat! I l'energetitzador s'ha apagat, Clip! No! Net, i la consola de visualització? És la fi de la tauleta! L'apocalipsi! Missatge! Materialitzant càpsula. És una postal de xip! Estimats Peters, la mare de Pau ha portat la tauleta a formatar! Així és que, durant les pròximes hores, tots els mecanismes de la tauleta s'apagaran. Jo aprofitaré l'ocasió i me n'aniré de vacances. Aloha! Recordeu que, a partir d'ara, l'últim espai actiu serà l'Imagibit perquè no es troba dins de la tauleta. Disfruteu del descans, Peters. Sense tecnologia, no! Sense tecnologia, no! No! És la fi del cibermón! Tots a l'Imagibit immediatament. Correu, insensats! Sí, espant, la tauleta s'ha apagat. Oh, sí, estarem així un parell de hores. Ah, sí, d'hores, un parell d'hores. I mentre estigui així, no podrem fer res en absolut. Ah! Ai. Que vols llegir un llibre com els humans? Quina barbaritat! Encara que diuen que és divertit. I també una antiguitat. Paraula que rima amb contaminat.
posa nerviosa. Blanc cranc, blanc cranc, blanc cranc. Calma't, Data, calma't. Només hem de fer girar la maneta i carregarem els programes. Igual que es feia abans. És més lent, però disfrutes del canvi. De tant en tant, les coses lentes són molt interessants. I què en fem? A on anem? A on anem? A veure vaques. Millor si anem a un campionat de hip-hop. Juguem, no sé, a pedra, paper o tisores. Qui guanyarà, triarà. Pedra, paper o tisores. Ja comencen a agradar-me més els jocs tradicionals. Vull que anem a una muntanya. Que bé! Un espai ben gran a l'aire lliure. És com el fons d'escriptori de la meua tauleta. Este fons marí és clavadet al meu salvapantalla estimat. Vull que torne la tecnologia. Data ha d'aprendre a estar a l'aire lliure sense tecnologia. I també ha d'aprendre a parlar com les vaques. Mira, ui, tots els meus tresors. Ai, quina pudor més embriagadora. He dit meus, perdó. Volia dir nostres, Nostres, teus, dels dos. Ja veuràs com per ací trobem algun llibre interessant. Ai, plora miques, un roïn amb sentiments. Sí, tens raó, sembla massa delicat. A veure, este... Història dels malvats. No, el descartem. No han posat els nostres noms a la portada. A veure... La Bella Dorment. I tant que el llegirem. La Bella Dorment. No hi ha res més avorrit que la història d'una xica adormida que ha de ser salvada per un príncep. Ai, ha de ser horrible, horrible. Mentre la tauleta torna a funcionar, podem jugar a un joc. És un joc que té cables? No, Té pantalles? No. D'endoix sí que en té, veritat? no, però és un joc molt divertit. És el joc de les paraules inspiradores. Hem de dir 3 paraules inspiradores i a continuació, entre tots, hem d'inventar una història que dure 10 segons. Ai, m'encanta! La nova paraula és... vaca! La meua és... amics. Tauleta! D'acord. Això diuen que era i no era una vaca i una tauleta que es van fer amigues jugant a conillets amagats. Què deu has fet, Data? Magnífic! Sembla que el nostre pla funciona. Net, ara et toca a tu inventar-te la història. I si juguem a 1, 2, 3, pareteta? D'acord. Les regles són les següents. Data es posa... sí. I nosaltres hem d'arribar fins on està Data sense que ella ens veja moure'ns. Entesos? Sí. Un, dos, tres, pareteta. Rap, t'he pillat. Un, dos, tres, pareteta. Net, t'he pillat. Un, dos, tres, pareteta. T'he
He tornat a guanyar! M'ho he posat genial! Ei, podríem tornar a canviar de joc? Ara em toca triar a mi, em toca triar a mi. Però no s'hi val a jugar a vaques presoneres, ni a vaques aventureres, ni a res que tiguen vore amb vaques. Oh, aleshores... Què vos pareix si juguem a construir cabanyes? Jo faré d'arquitecta. Necessito unes quantes canyes. Jo faré de grua. Jo d'animador! Jo de constructor. Vinga, va, vinga. Bon dia, veïns. Voleu vindre amb nosaltres al mercat? Al mercat? I si anem al cine? O millor, a muntar a cavall. La tauleta s'ha activat de nou. Oh, no! No m'agrada gens ni miqueta el que li passa a esta princesa. Però per què ha de punxar-se? Per què ha de dormir 100 anys? Per què l'ha de besar un desconegut? Spam! Hola, Peters. La tauleta ja està completament activada. Ja podem tornar a treballar. Xip? Crec que la teua veu ha patit un desajust. Revisaré els cables per a No comprovar... cal que revise res. Me n'he anat de vacances a la muntanya i em fa molt feliç sentir la meua veu multiplicada. Eco! Au, Peters, fins pronte. Fins pronte. Onte. Sembla divertit. Tit. I cansat. Bé, doncs ja està tot activat, Data. Ara pots tornar a jugar amb la tauleta. La veritat és que els jocs a l'aire lliure m'han encantat, sobretot el joc de les cabanyes. Què vos pareix si tornem a l'Imaginit i continuem jugant? Sí! Puc fer ara de venedora de flors? Clar que sí, i jo faré de l'electricista que repara els llums de la cabanya. Nosaltres podem ser dos germans que volen ser pilots d'avionetes. Nosaltres també! I ningú em tornarà a besar mentre estiga adormida o mirant el sostre. Res de besos. I si no em puc alçar del llit, no esperaré a que ningú vinga a rescatar-me. Em compraré un despertador. Ai! Oh, sí, els colors, molt important. No estaré mai amb cap príncep blau, ni verd, ni groc, ni roig. Som princeses lliures. La Ventafocs. Altra xica convertida en princesa. Este conte també necessitarà molts retocs.